mica millor en quant a pensar, a dir, tot el que dieu, el que penseu, el que podeu arribar a aportar-nos també a nosaltres. Primer, m'agrada la filosofia perquè fem activitats, treballem coses no iguals i... Molt bé. Perfecte, Gerard, digues. Molt bé, i el Denis? Vinc de l'escola de Sant Miquel del Gros i vaig al curs de primer i m'agrada filosofia. I faig sí, Soc la aportem les nostres idees o les nostres opinions, intentar, sí, no ferir el company. Aquesta era la norma que hem dit abans. Correcte, respectar el torn de paraula. Que els hem de posar palla perquè així... Perquè mengi? Perquè mengin palla... Molt bé, si ens ensenyen palla, el primer que fem és pensar en els animals, no? Els animals de les granges, que els hi posen palla. El cavall. Com per exemple el cavall. Fusta. Branques de les que tenim per una banda palla i per una altra banda branques de fusta. Us recorda això alguna cosa de la que ja hem parlat? A veure, Adrià. La casa del porquet mig està feta de fusta. I per què?